les pimes i els autònoms consideren que s'estan aprovant mesures que afecten negativament la seva competitivitat. Aquesta visió és compartida per la propietària del bar al Pa de la Calma, de Cardedeu. Des del seu punt de vista, les majors dificultats a les que els petits empresaris han de fer front són els problemes de finançament. Per financiar un negoci, vulguis o no, un traspàs d'un local i tal, necessites uns diners. I actualment, no sé que tinguis un aval o algun tipus de recurs econòmic extra, ja no per un finançament del banc, que et pugui recolzar el projecte que tens, doncs és gairebé impossible. El Dani també veu la situació dels impostos com a problemàtica. Actualment se'n paguen molts, jo crec que cada vegada més, sobretot a nivell d'ajuntaments i això, que clar, ells tenen un problema de finançament també i s'estan recolzant amb la petita empresa. A més, des de la patronal Pimec es denuncien també els augments dels costos de la seguretat social, les traves administratives i els increments en el preu de l'energia. Pimec considera que s'han incomplert de manera reiterada les promeses electorals en benefici dels grans lobbies i les elites financeres.